Primera entrevista amb el pacient en condicions. Puc dir que n'he tingut prou per començar a entendre per què el seu cas va causar tant de rebombori. És coherent, segur de si mateix. Per un moment gairebé m'he cregut que no hauria d'estar internat. Hi ha una agressivitat, sí, una violència subjacent. I el seu discurs és més propi d'un guerriller o d'un antisistema. És això el que és? Un revolucionari? Un activista radical? La premsa encara no s'ha posat d'acord i ja fa uns quants mesos que s'ha dit. Se li havia diagnosticat esquizofrènia i una propensió als brots psicòtics violents. Així que ho conegut avui no m'encaixa massa amb aquesta descripció. Necessito més informació. Intueixo que hi ha molt més sota la superfície. He demanat que m'enviïn els arxius policials de les seves activitats. Necessito saber-ho tot per poder-lo confrontar amb la realitat, sigui quina sigui.